Com atrapar una estrela, d'Oliver Jeffers, Andana Editorial. Vet aquí una vegada un xiquet que estimava les estreles. Cada nit les mirava des de la finestra de sa casa, tot desitjant una per a ell. Somiava que tots dos es farien amics, jugarien a fer i amagar, farien llargues passejades. Un dia va decidir que intentaria atrapar-ne una. Va pensar que el millor seria alçar-se molt d'hora al matí, perquè llavors l'estrela estaria molt cansada de passar-se tota la nit brillant al cel. Al dia següent, en alçar-se només eixir el sol, com que no hi havia estreles, va seure a esperar a que apareguera alguna. Va esperar i esperar. Va desdejunar i esperar. Després de dinar, va seguir esperant. Finalment, just abans que se n'anara el sol, el xiquet va veure una estrela i va botar per agafar-la, però no podia botar tan alt. Aleshores, va pujar a un arbre molt alt, però tot i així, encara no podia agarrar-la. Se li va ocórrer llançar un salvavides del vaixell de son pare, però se n'adonà que aquest pesa molt i no podia ni arrossegar-lo. Va pensar també en agafar la seva nau espacial, però es va recordar que no tenia benzina perquè dimarts havia pujat a la lluna. I si li demanava a una gavina que el portara fins a l'estrela? Però l'única gavina que va trobar no volia ajudar-lo. Així mai l'agafaria. En aquest moment va veure que alguna cosa surava en l'aigua. Era l'estrela més bonica que havia vist mai, una estrela xicoteta. S'hauria caigut del cel? Va intentar agafar-la amb les mans, però va desaparèixer. I si l'estrela se n'haguera anat a banyar-se a la platja? Va anar corrents per fer una ullada i, com havia imaginat, l'estrela estava sobre l'arena daurada. El xiquet havia aconseguit l'estrela. Una estrela soles per a ell. I conte contat, conte acabat.